Bon dia, bona tarda i bona nit. Avui us porto un vídeo que és bastant diferent, un format diferent. Els altres és una via de reacció. És una via de reacció a un vídeo que no sé si ha fet Red Bull, però a mi em fa... Bueno, l'he vist una mica i trobo que està molt ben muntat perquè és una barreja d'acrobàcies i tal. Farem la càmera petita, la ficaré no tan petita, no sé, així. Jo crec que està bé aquí, a l'esquerra. I començarem. Us dic, pujaré el volum al màxim, perquè... Ai, bueno, perdó. Està en anglès. Està en anglès l'anglès americà, entenc que és. Bueno, el vídeo... No cal escoltar-lo, però està guapa la cançó. Tot està guapo. Començarem amb un tio... Sí, té bastant humor el vídeo i a mi m'agrada molt com està fet. Us ho dic en sèrio que... Diu que no pot pujar. La hòstia em sembla bastant samada. No sé com la fan i em fa bastanta gràcia, però... És un tio que va amb el casc. És un tio que és un caraca amb la bicicleta. Que es diu... Ara us ho dic, així, ràpid. Fabio. Es diu Fabio i és un crac amb la bici. S'escolta massa. Ho sento per tapar una mica la pantalla. S'escolta així. Jo crec que perfecte, se m'escoltarà bé. Bueno, van amb el... A mi m'agradaria fer alguna cosa, evidentment no així, però no sé, fer descens de bici m'encanta. I, bueno, pues... Esa bici que deu ser més cara que l'hòstia i més bona. Sí que crec que està patrocinat per Red Bull perquè crec que l'helicòpter és Red Bull, tio, diria. Um, ja el salt és l'hòstia, vull començar. Aquí sembla que hagi de ser com un vídeo aquests espectaculars, que ho és, però té el seu toc. Ja comença. Bueno, deixa'ns ser. Ja comencem, backflip, perdó. Unes esses a la gent que, evidentment, suposo que són actors, no serà gent de veritat, perquè al igual tens aquí gent fent-li coses amb la bici, tio. Són les policies, que m'agrada aquest... Bueno, bàsicament el vídeo va d'això, però és que és molt divertit, de veritat. El radar dona... És que realment és bona. O sigui, està molt ben fet el vídeo. Perquè normalment són salts i acrobàcies així supersimades, però... A part que el tio és boníssim amb la bici per la neu, ja em diràs tu, jo espero que porti rodes... Entenc que porta rodes especials. Diria que és en americà, o sigui, en anglès, però tampoc és que parlin molt. I tampoc sé... Bueno, els policies... Els policies també són, entenc, bons esquiadors, saps? Però... Encara que no sembli... Espectacular aquest salt. No, la veritat és que és molt espectacular. És que és flipant, tio. Per favor. Unes coses fa aquesta gent? O sigui, evidentment no crec que hi hagi cap problema en tenir la bici a sobre el terrat quan porta, bueno, sobre el taulà, quan... No crec que es vagi caure a sobre, perquè hi cau molta neu i no s'enfonsa, així que tampoc crec que amb una bici s'enfonsi. Fent el caballito sobre la neu, això que és un cachondeo, tio. No? De fet, el vídeo es diu Escapada Fabulosa 2. Suposo que hi ha l'1. Ai, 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 ai. Ai, espero que... Està molt guapo el vídeo, tio, de veritat. O sigui, si no hi haguessin dels policies i tal, estaria guapíssim, però és que això, tio... Espectacular. S'enganxa... Això es podia fer, crec que en un joc de Tony Hawk amb skate, a la Play. A la policia ja els hi costa una mica. Bueno, aquí... Què és això? Un monestir així de 2 metres, tio? Perquè no entenc. Els inútils de la policia. Bueno, a veure, aquí de què no es fot, De què no se fot? Xulejants, a veure què dius? Ei, jo entenc que té unes rodes especials per aquest tio, no sé. Jo ja tinc collons de fer això amb esquí, tio, imagina això, evidentment, ja...
Un home ja, al terra, a la camilla, al trimeneu aquell, hi havia un home estirat com si s'hagués fet mal. Suposo que també és un actor, no esperem. Està guapíssim, li tira la sorra a la cara, ai, la neu, perdoni vostè, a la cara. Obre un bueno, suposo que és per frenar, però no crec que ho hagi... Jo suposo que si ho fa servir per frenar, però aquí li ha tirat com a la cara per despistar una miqueta, saps? Per fer el truquillo del Mendruco. Hasta el cadires aquí... No, és que no és americà, tio. Ni anglès. Sí que ha dit xup, xup, o alguna així, no sé. Intentant pillar més velocitat que té, flipant. Aquesta gent sí que no... Aquesta gent sí que no crec que siguin actors, eh? Jo crec que és gent que ha vingut aquí a veure-ho. De putis, tio. És que és molt sembla el vídeo, tio. No, i aquesta gent... Està preparat, tot això, jo suposo. Ui! Oi, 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 oi. Comença a córrer aquesta gent... Aquests dos jo crec que també són actors. Ui. No jo... Ui, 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 ui. Però és que a part el tio, a part de ser bo amb la bicicleta, és bo fent això, tio, què dius? Tio, tu saps el que costa fer aquest gir sense neu? Però pues imagina't amb neu, tio. I aquest home, que suposo que és un esquiador famós o alguna que fa col·laboració, entenc, perquè si no, no... Bueno, no estic... O sigui, no entenc el per què celebren o es queixen, jo què sé. Intenten fer una cursa, el que estic veient. Estic veient que estan fent una cursa. Aquesta imatge és brutal, brutal, eh? Se l'ha fotut, no? Sí, se l'ha fotut. I suposo que l'hòstia està feta a posta, eh? Va, evidentment. Arriba baix. Això ja és la pista, no, això és un bar entremig de les pistes. Espectacular. És que no tinc res més a dir, perquè aquest home... No sé com s'ho fa. Imagineu-vos fer això de veritat, tio. Crec que no hi ha policies, eh? No he anat molt a esquiar alguna vegada, però... Que jo sap... Ui, aquells dos prenents... Ai, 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 ai. Per aquesta escena és brutal. És espectacular. Tu creus, tio? Quines coses, tio. Vas a parir al mig, no sé què. Una tirolina. Clar que sí. A veure, evidentment crec que ho ha fet amb el... Bueno, està muntat, però, tio, és que està molt bé, tio. Té el punt d'humor, saps, allò, per riure mentre estàs fent coses impressionants, saps? Ara sí que miro els prismàtics, ara es veia al revés. Ha dit tu, saps? Com si ara fos espanyol o català, de fet, podria ser, però no. O aquests dos, tres, crec que ha fet tres, dos, jo què sé, tio, no sé què és. Backflips. Bueno, doncs jo crec que aquí seria el moment d'agafar-lo, no? Però no, per què? No, si està pujant, està remolcant-se... Ai, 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 ai. Una cosa, evidentment això està preparat, però és que està molt ben preparat. Estic flipant. I ara ve la imatge més... No sé on s'està agafant, eh? Crec que s'està agafant del casc, entendria, però és que... Jo suposo que té un arnès a dins, perquè si no... És que no... És com estàs penjat, tio, no? Aquest crec que és el final del vídeo, està molt guapo, tio. Vaja, ara comença... Va, sí, les imatges guapes. Sí, tu veus aquesta imatge, tio, i dius flipes, tio. Un tio en parapent i un tio penjat en bicicleta. Se li escapa la bicicleta i se'n va a la merda, la bicicleta. Tomes falses, les mirarem perquè... dirigit i produït per Fabio Wimber, mentre vosaltres veieu les hòsties. Localització, bueno... veus, està fet per Red Bull. Oi, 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 la càmera, nois. El càmera, bueno, podeu veure.
Un moment, aquest tio... És que... Ho heu vist, tio? Un moment, tornant enrere. Sí, després de tot el que ha fet... I mira això, tio. És que... Aquesta persona, jo diria, Jo diria que aquesta persona no és de la filmació. Demana una foto, un autògraf. No, i què té? Està guapo, no? La celebració de... Suposo que és el salt més samau que ha fet. Si està plorant o cansat, a saber. Està molt guapo el vídeo, tio. A veure aquest home. Ai! Jo entenc que aquest vídeo ja ha trigat molt de temps a fer-lo i s'ha lesionat més d'una vegada, tio. I és el que entenc, Bueno, doncs donar-li les gràcies a aquest home. Espero que no... que em deixin pujar el vídeo perquè utilitzo un vídeo del seu canal. La veritat que m'ha agradat molt el vídeo perquè no només és... De fet, li vaig a donar like. M'ha agradat molt el seu vídeo, ja que, a veure, és que és brutal. O sigui, la barreja entre l'humor dels policies... Bueno, no, l'escena que m'ha encantat l'escena que entra, suposo que era un bar de festes, entra i el porten allà amb la seva bici, i el porten allà... Però espectacular, nois. La veritat que, no sé, és molt fàcil, per mi fer aquesta mena de vídeos és molt fàcil perquè és a clicar un botó i reacciones, així que si us agrada, nois, apoyeu perquè lo vamos a petar, ¿vale? Així que, vagi bé, nois, i recordeu, si algun dia heu d'anar a la neu, millor feu un esquí amb snowboard. Amb bicicleta crec que millor per la carretera o per la muntanya, però sense neu, Vagi bé.